Llamar a Perro Sánchez y decirle que se venga de la India fins a esta zona. que se está muriendo. Eso es lo que tenéis que hacer. Perro Sánchez, sí. Y los generadores que tenemos ahí de corriente para la gente que le hace falta. Continuem amb este informatiu, ja veuen, moltíssima gent la que està arribat, moltíssima gent la que està així arribat, en este cas este home enfadat, assegura, bueno, en molta gent, també diu amb nosaltres. En qualsevol cas, nosaltres estem així per a tractar de contar, d'acostar-los a vosaltres.